Parlem a Josep Franco, que ha vingut a presentar-nos la novel·la Cinc cadàvers, Premi Blai d'Hivern de Narrativa, que està publicada per Romera. Josep, benvingut aquí a la Fira del Llibre, aquí al Jardí de Vivers i en esta vesprada tan assolejada de primavera. Molt bé, després d'uns dies raros. Sí. Cinc cadàvers que es troben a Sant Pere de la Ribera. Bueno, JJ Pérez Belloc, que va ser un dels primers que va llegir el llibre i crec que me'l va presentar la primera volta quan el presentarem a Sueca, em va dir, jo no he comptat més de cinc, efectivament n'hi ha més de cinc, però cinc són els que mouen la intriga de la novel·la. I tot comença en l'assassinat del director de la Queixa Rural. Sí, que és una cosa molt tòpica perquè jo calculo que, jo que sé, el 90% de persones que puguen estar sentint-nos ara els agradaria haver assassinat el director del seu banc. I és una miqueta pues, donar-los la feina ja feta. De, mira, ja comencem matant el director del banc i a partir d'ahir... I a partir d'ahir s'escarota tota la societat de Sant Pere i tota la societat d'esvoltat. Un llibre que té moltes lectures, té molt d'humor, però sobretot una lectura molt metafòrica dels temps que hem viscut i encara visquem. Sí, home, els cinc cadàvers, el títol sobretot, és pues, perquè hem escrit d'aner i perquè, com el seu, la porta indica, és una novel·la negra, que també ja parlarem d'ella en la plaça del llibre, en unes jornades sobre novel·la negra, però en realitat, diguem, el motiu que mou tota la intriga és l'efecte 2000. I l'efecte 2000 sí que és una metàfora de com ens prenen el pèl en general els mitjans de comunicació, no? I després d'haver estat escrita la novel·la i publicada i tot això, ha aparegut el concepte de postveritat que està tractat en la novel·la. La novel·la es basa aproximadament en postveritats, perquè el periodisme juga un paper important. Com te trobares si ses nissagues d'empresaris, els García, els Ventura, els nostres? Això és em perdó i salvant les distàncies, Sant Pere de la Ribera és el meu Macondo, o el meu Dublín per a Joyce, o el meu París per a Proust, no? I allí n'hi ha de tot, encara que siga molt més xicotet. La veritat, també n'ha sortit. Sí, també n'hi ha de tot. N'hi ha, i en el transcurs, precisament, d'un segle a l'altre, que és el motiu a partir del qual comencen a passar coses estranyes del poble, és també una transició entre unes famílies que havien estat sempre les més poderoses del poble, que havien tingut moltes influències, i uns nous, una espècie nova d'empresaris o d'emprenedors, que diuen ara, que funciona d'una altra manera. I n'hi ha un enfrontament perquè, evidentment, de fet, una de les coses que es conten en el llibre i que puc explicar sense que siga un spoiler és que la protagonista femenina, que és una dissenyadora de moda, és la primera reina de les festes del poble que no és de les altres famílies. I ahir també comença una miqueta, diguem, l'enfrontament entre les famílies més rànsies i les que roben d'una manera més delicada. Més delicada. Però, en definitiva, sí, anem al mateix punt. Al mateix, sí. Podem considerar la novel·la que és un esperpent? Tant de bo, no em sabria gens de mal. Jo he sigut un gran lector de Valle Inclán i, per tant, que una novel·la meva es classifiqui d'esperpent no em sap gens de mal, al contrari, em sembla un compliment. I sí, fins a un cert punt... El Carreró del Gat, Sant Pere de la Ribera... Sí. És també un entreteniment, vull dir, jo no he pretès en ningú moment fer una novel·la del transcurs del segle XX al segle XXI i coses d'aixes. Això he intentat fer-ho en uns altres àmbits, no? Però crec que és una novel·la divertida, crec que la gent, les persones que l'han llegida m'han comentat que els ha agradat, que s'ho van passar bé, que els ha enganxat. Es tracta d'això, tampoc n'hi havia més pretensions. Com ha sigut el procés d'escriptura? Bé, com tots. Has patit? Delicat, sí, sempre. Jo m'he acostumat ja a escriure sempre patint perquè no sols ja per què és el que tu vulguis contar i que intentes contar-ho de la manera que tu creus que ho havies de contar, sinó també perquè avui he llegit la publicitat de la novel·la en el cercle de lectors i
el recomanen per a lectors que els agraden les peculiaritats lingüístiques. Que suposa que vol dir que un català, si el llig, entendrà la meitat del llibre. No sé. M'ha quedat a quadres. Peculiaritat lingüística. O sigui, independentment del treball, de l'enfrontament entre un escriptor i la llengua que utilitza, que jo crec que això ens passa a tots, després els valencians tenim aquesta càrrega de no saber si hem d'escriure com diu l'acadèmia, sense com diu l'acadèmia, si, com diu l'altra acadèmia, aquella que és del Real Madrid, crec, o d'un rei o alguna cosa, o com diu l'Institut d'Estudis Catalans, i aleshores allà n'hi ha... I jo el que vull és que el lector, que quan obri el llibre i comença a llegir, se sent identificat en aquesta llengua, l'entenga, siga capaç de seguir la narració sense més esforç del necessari del que se li pot demanar a un lector. I si estem parlant d'un percentatge de lectors en valencià que apenes arriba al 3%, si damunt vas demanant les exigències i sacrificis, encara és pitjor. Encara ens espantem més. Però d'això a que jo escriga en una llengua així, jo què sé, segons el cercle de lectors, peculiar, però bueno. De sueca. Sí, de sueca. De Sant Pere de la Ribera. De Sant Pere de la Ribera. Quina família et dona més la llanda a l'hora d'escriure? És Garcia, és Ventura o és Notres? Què t'ha resultat més difícil? I te donen igual. Sí, no, és dos, perquè, diguem, els Garcies són la gent, concretament en Sant Pere de la Ribera, pues, la gent que es va fer rica primer amb l'arròs, que després va començar a viure en la taronja, però en aquella època aquells precursors, diguem, a mi em fa la impressió que treballaven i que es creien el que estaven fent, no? Però el franquisme els va donar unes ales que no tenien fins a aquest moment i els va configurar una prepotència que crec que tampoc tenien abans. No? Evidentment, això només és teoria perquè jo aquest temps no l'he viscut, però sí que he viscut els últims anys del franquisme i efectivament la prepotència era exagerada, com els passa encara a alguns descendents d'aquelles famílies que es poden veure, pues, o bé en els mitjans de comunicació o bé en les presons, que és el que més solen freqüentar últimament. Tres nissagues, cinc morts, algun més, com diu Jota Jota, però això és un deixem al lector, com es devine, i també aquestes peculiaritats lingüístiques que diuen, però deixem que és les nostres peculiaritats lingüístiques com a valencians i el nostre català. Josep Franco, un plaer, com sempre, parlar amb tu. Moltíssimes presentant gràcies. Presentant d'aquestes 5 cadaves, Premi de Blai Baiver de Narrativa, publicat per Edicions Bromera. Moltes gràcies a vosaltres.